Més de 153.000 alumnes començaran dilluns les classes a la comarca entre totes les etapes educatives. Són 1.660 menys que l'any passat. El descens es dona en el segon cicle d'infantil i a primària, mentre que a secundària, batxillerat i cicles formatius hi ha més alumnes matriculats que el setembre passat. La plantilla de docents als centres públics s'incrementa en 151 i ja frega els 9.200. D'aquests, 677 seran de reforç per la pandèmia, la gran majoria a infantil i primària. Com ja ha anunciat aquesta setmana la Conselleria d'Educació, es relaxen les mesures anti-Covid, això sí, sempre alerta davant de possibles contagis. Les classes seran 100% presencials a totes les etapes i no caldrà confinar l'alumnat amb pauta complerta si hi ha algun positiu al grup estable. Aquest curs es permet la interacció entre diversos grups bombolla, però amb mascareta. Al pati només se la podran treure si són d'un mateix grup. De manera gradual, les famílies podran accedir als centres amb totes les mesures de seguretat. Pel que fa a l'AFP, després del problema de les darreres setmanes per la manca de places adjudicades en primera opció, es reorganitza la demanda amb més capacitat en alguns grups i la creació de 13 de nous, 4 dels quals a Terrassa. Un de cures auxiliars d'infermeria al Blanchard, un de sistemes microinformàtics i xarxes al Nicolau Copèrnic, un de gestió administrativa a l'IES Terrassa i un d'energies renovables al Santa Eulàlia. Es crea un grup per alumnes amb necessitats educatives especials a l'Institut Montserrat Roig. En aquest nou curs també es farà la segona fase del desplegament del Pla d'Educació Digital.